En aquest 17 de juny, avui hi ha oportunitat de reflexionar sobre com s'arga un país, com se bastís el nostre país. Un país ellet a pedaci d'història que marquen la vida de la seva gent. Moments d'extrema dificultat, de dolor, moments amargui que obliguen els éssers humans a dar el millor d'ells a superar-les. Moments de la història que ajunyen les persones a treballar a massa, de cooperar com a única alternativa al malheur, sigui de tipus que sigui. En la història aranesa hi han suentejat els conflictes armats, els combats en la termiera entre els estats poderosi tot suent enfrentadi pels pleits territorials. E tot un d'aquells combats, el poble aranès engecia refortillat per la seva capacitat de supervivència, de superar la dificultat en tot cercar les solucions que més convenguien a la seva gent. Tostem des de la solidaritat entre els dos pobles, treballant a massa en les nostres institucions i pensant els uns en els altres. Per abundància, valga dir que, per exemple, jo he criat els meus fills, les he dat el que jo no hagué. Començant per estudis, i la veig, acrò, era gent joven, ja s'ha criat a altre nivell. Nosaltres hem més acostumats al sacrifici. Fixa't, era guerra, jo no l'he viscut, però això, tu date compte de la gent que ha patit, patís, de la gent que s'ha morit, que no les han pogut acompanyar, que no han pogut enterrar, que no, això és el més gros que ha passat, i això. Era econòmicament, ja se per allà ara. Si no n'hi ha tant, n'hi haurà menys que dilluns també mos viera venir. Estau bien xinau. I tant, que bons ja seran. Bueno, bons ja són de més fortes. Els temps hi han canviat. Els conflictes són diferents. Les dificultats també. El que hem vist en aquests moments difícils de la pandèmia de Covid-19, quan ens sembla que tot és sabut, quan pensam que res pot tremolar les bases assolidades de la nostra economia, dels nostres sistemes institucionals, i tot un enemic invisible ens met en una greu situació que ens ha rebrembat la soledat de l'isolament geogràfic, les limitacions que provoca la dependència dels altres. Ell a la vez, quan hem de besoin retrobar aquest esperit de poble que persuten les seves conviccions, en la seva voluntat d'emparar-se en aquells valors de l'humanisme i de la solidaritat. Aquest mes i passadi que ho hem vist. Els aranesi i araneses hem responut tot i a massa a un combat desigual i difícil que ha exigit en primer terme als nostres sanitaris d'una forma especial i a la resta de servidors públics en general un esforç i una dedicació extraordinària. També a tots aquells ciutadans que han seguit les dures mesures de confinament amb un esperit que han mogut a tot i d'ells a participar en voluntariat com a resposta a la crida a la solidaritat i a l'ajuda dels que eren més vulnerables. Empreses, ciutadans, gent anònima que han donat recursos, material sanitari, aliments, tot un exemple de solidaritat i compromís que ens ha sent orgullosi d'este i viure en Aran. Ell per aquerò que en aquest 17 de juny, en què les exigències sanitàries no ens permeten celebracions, el millor dels homenatges ell reconèixer i reconeixem-nos com un poble que ha sabut treballar cude d'en cude, braç d'en braç, de vèncer a l'enemic que guanyar un cop més era batalla.
Auem encara un long camí a córrer. No serà fàcil, e més que jamès mos cau saber treballar a massa. Reconstruir tot aquerò que ha quedat malmès per culpa de la crisi. Mos cau saber, ara que auem llauta perspectiva de la realitat, que solet sauem ues conviccions fortes seran forti. Que aqueres conviccions mos han de reafirmar en la idea d'este d'un poble, d'una gent, que més enlà de son lloc de naixement s'estime era terra e vol treballar per d'aguesta et son país e un millor país. Un somni d'esperança compartit. Una idea e una manera de viure decente d'este e d'estar vinculat al paisatge, a la muntanya, a la llengua, a la cultura e, en definitiva, a d'aquells valors que mos han aranesi de cor e d'actitud. Aguest 17 de juny que celebram el Dia d'Aran, vos volem dar gràcies per seguir fideus als nostres conviccions, per sentir la mateixa emoció que els nostres paisenyes quan parlam d'Aran, quan guardam les nostres muntanyes, quan sentem que didemos aranesi ell un orgull al que no volem renunciar.